Aquests voluntaris que pateixen lesions medulars causades per accidents de trànsit alerten els nois i noies que surten dels locals d'oci nocturn sobre el risc de conduir sota els efectes de l'alcohol o les drogues. Ho fan repartint fulletons i també explicant la seva pròpia experiència. L'objectiu de la campanya, fomentar la conducció responsable, sobretot entre els més joves aquest és un tema en el que posaria l'accent, que persones afectades estiguin disposades a treballar voluntàriament perquè a d'altres persones no els hi passi. A mi em sembla que realment aquí hi ha un mecanisme altament positiu, un mecanisme de solidaritat molt lloable. L'any 2012 es van registrar prop de 8.500 accidents amb víctimes als carrers de Barcelona i l'alcohol va ser el principal factor indirecte que hi va influir. És per això que l'acció també es complementa amb macrocontrols d'alcohol i drogues per part de la Guàrdia Urbana, que se sumen als controls d'alcoholèmia que es realitzen habitualment. Tot i això, el suport i la conscienciació per part dels ciutadans és imprescindible per disminuir l'accidentalitat. Nosaltres demanem que aquestes campanyes poden ajudar a que la gent eh, sigui conscient del que li pot passar, però és molt necessari la corresponsabilització de tota la societat. L'accidentalitat és evitable. La accidentalitat no és un, un mal diví que es ve imposat, sinó que responen en, en un percentatge elevadíssim a comportaments humans. L'acció dut a terme per l'Ajuntament de Barcelona i la Fundació Avertis s'emmarca dins la campanya de sensibilització Et queda una vida, que es va iniciar ara fa 4 anys i que va dirigida a joves d'entre 18 i 30 anys.